Bé, ara que hem recorregut este viatge junts, entre històries antigues i possibilitats de futur, entre reals i ales, només en queda una cosa per dir-vos. Creieu-vos aquest territori, creieu-vos el seu valor, la seva força, la seva bellesa, però sobretot creieu en la seva gent, en la que hi viu, en la que hi torna i en la que arriba en la voluntat sincera de sumar. Vivim en un lloc que des de fa mil·lennis ha estat terra de pas, però també de pertinença. Els ilercavons ja van entendre la importància d'aquesta posició privilegiada, de mirar l'Ebre com una via de vida, de comunicar-se amb el món, de créixer sense perdre l'essència. Avui, nosaltres som els seus hereus, no només de la sang, sinó del somni que aquí, a la Ilercavònia, entre pobles petits i grans paisatges, és possible construir un nou model de vida més humà, més just i més arrelat. No cal que siguem capital de res, només cal que siguem exemple de tot allò que importa de veritat. I si ho fem junts, aquest territori, el nostre territori, no només tindrà futur, sinó que serà futur. Moltes gràcies.